Quants en tenen, aquí? Ja, una vintena, o això, no? O dos, tot de 13, ara, dos d'ossos. Els altres són tots joves. Però aquests cans són només d'un de sa colla. Quina prova, tu. Jo pensava que no hi adraven gaire bé mai. Sí. Quants en treus per anar a caçar? Són només de 10 o 15. 10 o 15? Tenim colla de 10 o 15. Ah. Puja, puja. Vinga, puja. Anem. Puedes pensar que hi ha mucha gent que se cree que és un perro que hi ha dintre. Ara que ajuntau cada un d'un parell de cans, claro. I els ajuntau? No, per... lo bueno están allí. Ah. Aquí ellos son los buenos. A partir de quina edat ja són bons per caçar? Quan ja són adults? A partir de los 8 o 9. Ja es moren de ganes de sortir, no? Vale. Tu quants en portes, aquí, Cristòfol? Així, en total, quants en portau, de cans? 11 d'Antoni? Jo en duc 3 o 4. I ja en corren un. Eh? Ja n'hem trobat un. Aquí, ràpido, porque si no, vamos a ver poca cosa. No, viene para acá, La pastumilla. L'ha agafat? Mira. Mira-te'l. Mira. Ara, vinga. Hala. Taca. Vale. Si lladre no és perquè hem vist un conill, no? Si lladre és perquè van darrere un conill. Ah. I què és? Un d'ells és que el veu lladre? Un ell és que mana i els altres van per ajudar. Quan aglepa més d'un és perquè tots els veuen. Només aglepen quan veuen el conill. Si no, normalment no els aglepa. Perquè fan, ells cacen en grup, no? Sí, normalment sí. Normalment cacen... El seu d'això és caçar en grup. Mm. Perquè normalment el que vol caçar per solitari és quan la cosa va malament. Caçava pedrades? Sí, home, sobre... tens les seves carències. Sobre... És? Com? Tens les seves carències, els conis, normalment. Mm-hmm. Ells saben els seus amagatalls on són i per salvar-se normalment van cap als seus amagatalls. En les pedres nosaltres anem assenyalant en els cans cap on... On poden estar amagats. Cap on pot anar escuni, cap on han vist escuni, per animar els cans, en el moment que perden escuni, nosaltres hem vist escuni, doncs tirant pedres cap allà on ha anat escuni i animam en els cans que vagin cap allà. Nosaltres portàvem... Nosaltres portàvem sort, Manolo. Vale. Hola. Eh? Hola, vine, vine. Vale, curra. Escolta, però això és normal, dos conills en un minut i acabam d'arribar? Bueno, això és una bona colla, si fos una colla dolenta... Valtros heu quedat ara subcampions d'Espanya. Quedat subcampions, vull dir que hi ha poc conills. Normalment, normalment un dia mig regular es agafen de 10 a 15 conills en 4 o 5 hores. Ara agafarem de 3 a 4 conills. Dos en 100 minuts, això no està... El primer, saps el forat que hi ha allí? Sí, s'ha amagat allí, no? Dins la casa, però, que està dins la casa, dins l'hormigó. Un forat així, tu, dins la pedra, dins l'hormigó. Jo anirem a veure. Escolta, però enguany, perquè enguany no és bona temporada o què passa de malaltia? Hi ha hagut molta amics amb el Sí, hi ha molta... Molta, molta, s'han mort... El 80% s'ha mort de conill. Ostres. Sí, sí. I això com va, això per... Lo que passa que no s'ha pogut controlar de cap manera, no? Sabíem, això no, no, com, jo com... no som un expert en això. Ja, però què? Molts anys, suposo que és una... Que de sobte un any ja... Sí. Va, està molt bé, el millor és el que hem vist, el millor no veurà molta cosa més. Sí. És una temporada, és una temporada molt fluixa. Sí. Però vaja, n'han trobat tres, un se mos ha amagat dins un forat i l'altre dos els han agafat. Ara el fermau, així. Així els fermau, això els engarronam, que es diu. Que això aquest està viu, encara? No, aquest conill és mort. Aquest conill és mort. Això el que fem és que agafam... el que són... els darrers dits de les potes de darrere. I així... Així veus, ja queda fet un nu. Que és còmode.
per portar-lo. Sou, sí, o sigui, si agafa altre ja podeu fer un dineret si mateix, no? Carai, sí. Jo amb un també ho faig. Si vols saltar una malla, això un altre... No, no, no. Però els meus se'n tenen que entrenar. Au, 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 au! Està amagat per aquí, per les branques. Si aglapat és perquè és allí, no? I els camps van on faci falta, no? Que van on faci falta, no els hi vol... Perquè es deuen ferir si mateix aquí, en les branques i això, no? No, no es fa molt de mal per entrar aquí dins. Però no, però vull dir que els cans quan peguen, mira, van tots ferits, els cans. Duen tots ferides. I peguen... Rascadetes i això. Rascadetes, que arriben a partir o... Si engaixen una punta de rama, a lo millor... Ells peguen a lo loco. Va, que és el pan de cada dia. No hi ha un preu... Estipulat. Però els galàctics poden arribar a 6.000 euros, 7.000 euros. Sí, o més. I més. Depèn de la pasta que tingues comprador i les ganes de vendre desbarador. Del que estigues disposat a pagar, no? Això són capritxos i... Hi ha gent que té molta pasta i... Sempre molt que aquest ja són aquest. Au! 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 Entenen, sí. Per què el poses aquí, en el ska? Així s'acostumen a venir a la furgoneta i a dur-te'ls. Quan els amolles d'allí per veure que teva, te'ls duen a que teva, jo, quasi tots. El 50% dels conills que mos duen, els duen ben vius. I els tornem a mullar, jo. Xtaca! Hola, vine. I per què? Per què el guardau viu, però? Perquè jo va tornar a repoblar. Per tornar... Ahà, anar a repoblar. Aquest conill és el millor per jo va tornar a mullar. Tenemos un sitio donde... Els vacunam, vacunam i mullam ja vacunat tot. Ho guanya, potser, una vez, en Toni, potser en du 300 d'agafats i és capaç de no haver-se'n menjat ni dos, de conills. I si se'ls ha menjat és perquè els hi han cuit i els hi han fet menjar, que si no... Que m'agrada, eh? No és que no m'agradi, que m'agrada. Però vull dir que quan n'agafes... I se'ls ha menjat és un per beure vi. En un grup de caça són quasi tot femelles, veritat? Sí, els mascles solen ser més conflictius. Però se barallen. Se barallen entre ells i llavors si hi ha alguna femella que està en cel i això està tot el matí anant darrere a la quissona i no caces la quissona ni caces mascle. Normalment només duim un mascle per colla. Els cans bons de caça els reserveu perquè siguin sementals, no? Sí, normalment. Ara es mira de fer una selecció. Mira, si es pot, a més de bo. Un. Ei, teniu una vista prodigiosa, eh? Quedeu-vos aquí, em vaig a passar amb la setmana. Adivina! Passa! Caça! No són cavats. No són cavats. Perquè hi hagi conills, no és millor que sigui terra de secar on hi hagi gra plantat? Bueno, mira... Que ara que està tot escam abandonat gairebé a Eivissa... Bueno, esconí és un animal que de poca cosa pot menjar. Ara, avui en dia, ja s'aguanta per tot. Igual que un temps esconí criava només una o dues vegades a l'any, ara esconí ja cria pràcticament durant tot l'any. Això vol dir que han passat conills per aquí? Sí, que avui han vingut per aquí a gratar. Ja busquen raletes i... Això també ho fan servir ells, si veus, dins els gratats també hi ha algun cagalló. Això moltes voltes també ho fan servir ells com a senya que aquí he estat jo.
I com sabeu que és d'aquesta nit? Perquè està... Perquè per estar fred, mira, això. Mira, normalment... Sí, bueno, com diuen... I hi ha plogut, veig herbes arrencades... Sou una mica patxes, eh? Una mica bosquimanos. Arrencant un cuit. Me viene para acá, eh? Cuidado que viene la tela. Vine. Vine, gràcies. Un caig se'n veu un conill lledre i van tots a rodejar-lo. Tots ajudant-li. I què fan? El cansen entre tots? El entre tots el rodegen i el primer que el agafa... Els altres no s'hi tenen que fer res. Si el primer que el agafa, els altres tenen que abandonar en seguida. Però ara, per exemple, tu, hi ha cans que són teus, hi ha cans dels altres, ells... A vegades... Necessiten rodatge i estar entrenats entre això, ells, que, això mateix, que es coneguen. Això mateix. Si no, el problema que tenim quan ajuntem diverses colles que es pot rompre algun coní accidentalment. Però anant a caçar normalment les mateixes quissones, no té per què passar mai, això. Sí. Vale, àguila, d'aça. Ells mateix en fan de quilòmetres, no? Ha hagut un glep, no? Això és que... Ha arrencat un. És que a Vicent caça igual, encara que sigui... Sí, caça més dins de port d'així, caça més que... Però un bosc tan tancat com aquest... Sí, és el que a ell li agrada, caçar dins port d'així. I es agafen més conills dins fort així que no dins el puesto de... Però dins puesto pla. Sí. El puesto pla, diguem, el conill du molta carrera llarga, i són cans que, bueno, que tiren també i se n'agafen també bastants, però es cauen realment fa la seva feina és dins bosc espès així com tenim nosaltres aquí a Eivissa. O almenys en sucats els nostres cans, no? Els nostres cans aquí dins es defenen molt millor que a puesto pla. Per exemple, a Silla veïna de Mallorca, nosaltres sabem que allí ells cacen en puesto més de marina, puesto més això... Garrigues. Puesto de garrigues, que li diuen ells, i el cap pues, salta més. És un ca que salta. Ara veiem que li estan pegant fort. Jo, principalment, he començat a anar-hi enguany. Normalment, les colles, si mateix, són bastant fiels. O sigui, quan hi ha dos companyers o tres que van, perquè és que, si no, no realment no cacen, els cans no cacen bé. La temporada de caça, què comprèn? Els cotos que ho demanen poden començar el primer diumenge de juliol. Fins a... El 4 de gener. Enguany acaba el dia 4 de gener, que és el primer diumenge de gener. Quins set al final? Set conills? No, sis. Sis conills. Això ho farem així. De vuit, sis, no? Direm. Quantes hores? De vuit? Així, veig. N'heu vist vuit? N'heu vist vuit, n'heu agafat sis. I n'heu encalçat sis. Espera un moment, vamos a quitarle. Com es coneixies podem de pura raça per sa cua? Normalment tenen sa punta blanca, veritat? Normalment tenen que tenir sa punteta de sa cua blanc. Normalment és que és pura raça, li tenen tots la punta de la cova ben blanc. El cap té que tenir sempre algú blanc, o una estrelleta aquí o una raia a mi del cap, i la punta de la cova blanc. És pagès, veritat? Sí. Jo... No, ja, per l'etiqueta ja he adivinat que era pagès. m'estim més que me'l regalin. Així puc triar bo. Salut! Salut, i que podem fer moltes més. Salut. Puguem anar-hi molts anys. Levanta la copa. Salut. Puedo anar-hi un poco de sobrasada, que es muy buena esa sobrasada. Y la multifarra, també. Anda, que con miseria, sempre así. La sobrasada també és casolana, sí, i tant. És evident que hi ha d'estar. Casolana. Ja s'han fet matances. I eso que lleva... Ja, gent que sí. 8 dies està així, colgada ahí en la bolsa de plàstic, que... La iba a llevar allí, y como no llevaba el coche, se quedó allí, també.
Cuando decías de la gallega. Los tres ahí, pero no, Víctor, ¿dónde era foc? Mira, si es Carlos, tío. Sí. Tu que ets vesí d'aquí de vora? Sí. Has vist el grup de caçadors? Sí. Sí, bueno, el otro día estaba aquí durmiendo y me despierto por la mañana oyendo tiros y salí aquí al camino, para ver, es que los balines caían al lado de la puerta de la casa. Y salgo a hablar con el tío y el tío cojo que lo veo que se va corriendo por el bosque, que no me deja ni hablar con él. ¿Pero qué venías? ¿Fotarles bronca ara? Claro, venía a hablar con esta gente para ver, a ver, claro, y he visto que son los scans y van a cazar con scans y no te resabore, ¿no? Això és polit. Claro, això és una altra cosa, claro que sí. Sí, qué maravilla. No, está bien, sí, es un traguero más gracioso. Estas obras, ¿sabes, Vicenca? Ya casi no queda mucha, pero... Joder, me voy a poner morado. No me cabe más ya. Gracias. Oye, ¿sabes pelarlos, Carlos? Una caza, ¿no? ¿Tres? ¿Sabes pelarlos? No. Bueno, los cortas el cuello y ras, ¿no? Por el medio. Y tiene uno de cada lado así. Sí, bueno, lo he hecho alguna vez, pero no sé si... Y me lanzaría a hacerlo, tío. Está vivo aquel tan para, ¿no? Ya lo guardamos para luego repoblarlo. Lo tomamos en un vallado. Que lo dejamos vivo, lo guardamos. Para luego que sacarle la época. El vento es que no podías, claro. Mira, vaya tela. No, nunca. La manía. ¿Por qué? Tira, güey. Joven, oye, ¿ya has cazado? Gracias. Bueno, así mantéis. No, un buen medio. Ahí me vas en dulce. Bueno, gent. No, cuídate los cazadores, ¿eh? Si vienen con escopeta, fuera de aquí, tío. ¿Qué les hago, tío? Tú, patada por el culo. Dice, oye, que llamo al guarda, ¿eh? Que viene el guarda. Que el guarda es amigo mío, ¿eh? Que el guarda es colega mío, exacto. Ahí está. Venga, Manolo. Manolo. Pues vaim. Pues vaim, cuida't. Ja parlam, estem en contacte. D'acord. Estate quieto. Estate quieto. Però podràs poder deixar-te sobre, clar. Eh? Armi, Juli. Ai, no, però estem buenos. Jo lo prefiero esta. Porque... Es deixar-se sobrassada. Ai, ai. Un poco.